Benvinguts a Castellfollit de la Roca! És el poble més petit d'Espanya, diguéssim. No arribem al quilòmetre quadrat. Només la roca, res més, no tenim res més. Tenim la farina. Oh, farina, que guai! Caram, han arribat els indis a Castellfollit, eh? Sí. Ben adaptats. Tetes, els dius tetes. Ai, mira com menja la teta. Ala, mira, aquí estan caient tots els pets de monja. Però no són pets. No surten del... Castellfollos. No, com us dieu, els d'aquí? Castellfollitenc. Impressiona molt entendre que les nostres vides són diminutes a comparació amb tot el que ha passat al llarg de la història. Socs i serem gent catalana. Tant si vols com si no vols. No hi ha terra més ufana sota la capa del sol. La vida és dura. Vosaltres sou joves i no ho sabeu. Ja us ho trobareu. Els passareu putes, ja. Hola, ous blaus. Quins ouassos que tenen. Molt d'ous tenim aquí a Castellfollit. Però la Magdalena l'heu inventat aquí a Castellfollit? Sí. És que la Magdalena fa jugar. Home, i tant. A berenar. A berenar. Ens encanta berenar.